Toni Cuesta, que juga amb el juvenil del Barça, que ve de perdre el camp de l'Espanyol. I avui toca guanyar. Avui toca guanyar davant un Badalona que està amb la presència de Llup al mig. Però és un equip al que els errors, les errades, servia aquest córner. És la primera aproximació de perill del Badalona. I el gol! Acaba d'avançar-se el Badalona al marcador. Dèiem, aquí pot haver... A veure si podem veure el dorsal del jugador. Són dorsals molt difícils de veure. I el dorsal número 9 acaba de marcar... Avança el Badalona. Pilota aturada, un toc exquisit amb l'esquerra i Amir, un jugador... Atenció a la rematada i al gol. Mare meva. Primera arribada del Badalona. De nou pilota. A veure aquesta jugada. Pilota penjada, ho fa bé el Badalona. Rematada per Cristo, que torna a marcar. 1-2. Semblava que el gol ha fet un gran partit. En una situació molt delicada, molt...